El nostre planeta està format per diferents subsistemes, cadascun dels quals es caracteritza pel seu contingut. Així, tenim l'atmosfera que ens envolta i està formada per gasos. La hidrosfera, que és el conjunt format per les aigües continentals, rius i llacs, mars i oceans. La biosfera, formada pels éssers vius. I la geosfera, que és el conjunt de capes que formen la Terra. La geosfera es divideix en diferents zones. L'escorça, que és la capa més externa i sòlida, el mantell, que es troba en estat líquid, i el nucli. Tot i que l'escorça és sòlida, està fraccionada en diferents peces anomenades plaques tectòniques que suren sobre el mantell líquid. El moviment del mantell provoca, a la vegada, el moviment de les plaques tectòniques que, al ser sòlides, xoquen entre elles. Aquests xocs són els terratrèmols. Altres vegades, el moviment provoca que es separin i que en aquesta separació flueixi el mantell sòlid cap a l'exterior. Són els volcans.